Hola, sóc la Maria, d'Immobiliària Espígol, i us ensenyaré un pis dúplex situat al centre de Fornells de la Selva. Comencem entrant aquí a la dreta, on tenim una gran habitació, seria la principal, en la planta baixa. Aquí podeu veure tota la zona de dormitori i aquí el seu bany a dins. Es va fer un vestidor d'una segona habitació que teníem en aquesta mateixa planta, on es podria tornar a convertir en habitació una altra vegada. Continuem. Per on hem entrat? Passem i a l'esquerra tenim aquest menjador gran, amb molta llum, obertures i un encant que tenim aquesta doble alçada que tant agrada, on te dona molta sensació d'amplitud i d'espai. Des d'aquí mateix hi ha aquesta escala que després veurem la part de dalt. Continuem i tenim en aquest costat tota la cuina, on podreu veure que és una cuina molt gran, i des d'aquí ja se surt en aquesta petita terrasseta on tenen la zona de rentar. Continuem i a la mateixa planta tornem a tenir un segon bany. Des d'aquí i continuem a dalt. Aquí estem pujant en l'estudi que tenim a tota la part de dalt, completament obert, com podeu veure, molt gran, amb el seu bany i una altra zona on es podria fer un altre segon dormitori. Des d'aquí podeu veure de més a prop el bany de dalt.